Hola, bona tarda. Bé, com ha dit el David, som DAC, tenim un estudi d'il·lustració i animació aquí a Barcelona. Ens dediquem sobretot a la il·lustració editorial, també fem publicitat i ens movem bastant entre l'editorial en l'àmbit del periodisme. Com us deia abans, a l'estudi som dos només, som petits, som dos perfils molt diferents, de fet som una rara avis dins del món de la il·lustració, possiblement, perquè l'Anna és periodista, jo sóc il·lustrador, però tots els projectes intentem traçar-los entre els dos, sobretot en l'aspecte més conceptual. Llavors, tant la visió periodística com després més l'artística, les unim en tots els projectes. Llavors, avui el que venim a parlar és a parlar d'un viatge, d'un viatge físic, però també del viatge que ha significat la construcció del nostre llenguatge propi. I hem triat una pilota perquè realment representa el viatge que vam fer al voltant del món i una pilota perquè és una bona manera de representar el que és el joc, que nosaltres això ho intentem impregnar molt amb la nostra feina, que tot sigui per passar-ho bé. L'Llavors, us situo una mica. Aquest viatge es produeix el 2008, en ple context de l'esclat de la globalització, amb la crisi financera que ens va colpejar a tots, i ens van passar una sèrie de coses personals i professionals que ens van fer sentir que necessitàvem agafar distància i deixar Barcelona i marxar i començar de zero. Llavors, el viatge el vam fer en 2 etapes. Aquesta va ser la primera etapa i la següent és la segona. I com que teníem els recursos que teníem, érem molt joves, llavors ens vam dedicar a vendre projectes. Llavors vam fer una sèrie de 26 capítols per una tele, després fèiem blogs per mitjans de comunicació sobre actualitat i penseu que el 2008 pràcticament només hi havia Facebook i hi havia com una bogeria pels blogs i tothom tenia blogs. Llavors, en l'estudi on el David estava treballant com a dissenyador, vam vendre un projecte que consistia allà on anàvem, entrevistàvem a dissenyadors i il·lustradors perquè ens expliquessin la seva relació amb la feina, com la vivien i una mica per què ho feien, quines eren les seves motivacions. Llavors, això ja fa més de 15 anys que va passar, amb la distància ens n'hem adonat que aquest viatge ens va canviar la vida. Llavors, durant molt de temps hem estat reflexionant, intentant baixar en quins àmbits o com i per què ens va influenciar tant. Llavors, la primera conclusió és el valor del fet mateix de parar, d'aturar-se, de deixar de córrer, perquè la societat ens arrossega i sempre estem pensant dintre d'un any, dintre de 5 anys, on estaré, què vull fer, no sé què. Llavors, el fet de parar, aturar-se i poder pensar, doncs, clar, a nosaltres ens va anar molt bé per connectar-nos amb el nostre jo autèntic, també per aturar la inèrcia i decidir què volíem fer amb les nostres vides. I sobretot hi van haver-hi moltes estones d'avorriment profund, però clar, d'aquí, d'aquest viatge també vam aprendre que l'aprenentatge és una combinació entre l'avorriment i la inquietud. I vam aprendre a fer coses que ara no les llistaré, però a programar, vam dedicar molta estona a aprendre coses noves. El segon bloc dels que parlava l'Anna és escoltar, que evidentment aquest viatge va ser un viatge d'escoltar moltíssims testimonis de dissenyadors i il·lustradors. I allà és on vam aprendre que la nostra configuració, i sobretot nosaltres que avui volem centrar en el tema de la creació d'un llenguatge propi, això ens vam adonar que nosaltres no som producte només de les nostres vivències, sinó també de les vivències del col·lectiu, de la gent que ens envolta, si sabem recollir-les. I que compartir això fa créixer la comunitat. Totalment, sí, fa la comunitat. Aquí us hem portat tots els noms, tot el llistat de la gent que vam entrevistar, que van ser molts, va ser la veritat que molt gratificant.
I després, dins d'aquest escoltar, hi ha l'altra vessant, que és la més egocèntrica potser, però que és molt important, que és la d'escoltar-se un mateix, no? Saber d'on parteix, no? I aquesta relació entre feina i vida que van lligats de la mà, són inseparables, no? En el nostre cas. Llavors això, arribem a aquesta conclusió de que el llenguatge creatiu com a suma d'experiències, no? Que és el que anàvem dient. Llavors és la gent que ens ha marcat, les nostres vivències personals i després molts punts vitals, que són personals, cada un té els seus, que et defineixen també com a artista, com a il·lustrador. No? Que ja pot ser el lloc d'origen, com les relacions que has tingut i moltes altres coses. Val? I aquí... Ai, no. Ara. Sí. I aquí us hem portat una mostra del que a nosaltres ens va succeir. Totes les feines que hi ha a la part inferior són les feines que vam fer abans d'aquest viatge. O sigui, les més impulsives. No són feines que estiguin incorrectes ni siguin dolentes, però sí que és veritat que nosaltres teníem aquesta sensació de que eren molt dispars i no ens definien a nosaltres. Quasi bé estàvem treballant amb el cap d'algú altre, no? I les que tenim a la part superior ja són després d'aquest procés i d'aquest viatge i aquest aprenentatge, no? Molt més focalitzades en el que nosaltres volem representar i com ho volem representar i explicar les històries que volem explicar. I llavors hi ha el tercer tema dins de l'escoltar, és el tema de la intuïció. Aquesta frase se la vaig robar al Punyo en una conferència, però m'agradava molt. Ell se la va robar al Ponset, si no estic equivocat, i és això, que la intuïció és el conjunt de les coses que no sabem que sabem. Que aquesta frase a mi m'encanta personalment, perquè ens sembla que és algo màgic, que és algo que apareix de cop, i en veritat és una sèrie d'aprenentatges que hem anat tenint, s'han guardat molt darrere la memòria, i quan els necessitem, allà surten, i surten espontàniament, però evidentment hem après tot això, no és en va. I llavors aquí hi ha una representació gràfica de com entenem nosaltres la feina i el que ens succeeix a la feina ara, que és això. Comencem amb un briefing, amb un projecte que està totalment en blanc, llavors aquest projecte travessa totes aquestes capes d'experiències viscudes que hem rebut, i llavors, al passar per aquest filtre, arriba a l'autoria, que és en veritat el que estem buscant sempre. Busquem ser autors, més que executors. El tercer punt era l'experimentar. L'experimentar és tota aquesta teoria que estem dient, baixar-la a la realitat, baixar-la a la formalitat i a la feina. I llavors aquí, evidentment, el que marca més és la importància dels treballs personals. Això és el que marca més la nostra feina. I aquests són el decàleg, podríem dir, perquè és important fer treballs personals, en el nostre cas com a il·lustradors sobretot, perquè són el nostre catàleg, és el que ensenyarem per després poder treballar. Ens obren portes i nous camins al nostre llenguatge, això és al que ens referim. Ens transformen en generadors de continguts, que aquest punt per nosaltres és el més important, que és el de l'autoria, que ens transformem en autors. I després del 4 ens connecten més amb el públic perquè no hi ha el filtre econòmic o de producte i per tant és molt de tu a tu, en veritat, és una necessitat que necessito explicar-te. I després això, consolida el nostre llenguatge propi i ens permet col·laborar amb altres professionals. I aquí us hem portat un exemple de treball personal que va marcar realment la nostra trajectòria a l'estudi, que bàsicament és vam participar al 36 Days of Type, que suposo que ja sabeu el que és, de manera per passar-ho bé i investigar, i vam fer una sèrie de lletres molt pensades en aquest llenguatge que ja estàvem treballant. Va ser una feina molt visceral. Sí, un petit resum per qui no ho conegui, és un projecte que lideren uns dissenyadors d'aquí a Barcelona, que durant un període de temps a l'abril, cada dia es penja una lletra de l'abecedari. Cada dissenyador i il·lustrador aporta la seva visió. I bé, això, llavors va ser una experiència molt visceral en aquest sentit, o sigui, no hi havia gaire concepte darrere, però sí molta formalitat, i vam fer tot l'abecedari, després la col·lecció de números també, i com tots fem, ho vam penjar al Behance, i ja molt contents perquè les dues feines les van destacar, o sigui que fins aquí tot normal i tots contents. Però el que dèiem abans de la importància dels treballs personals i com aquests treballs personals ens porten feina, precisament és això. Algú va veure d'Adobe, alguna directora creativa d'Adobe, i ens va encomanar una feina a fer que fos similar al projecte personal que havíem fet. Clar, aquest va significar el primer projecte internacional que vam fer. Sí, va ser un abans i un després, realment. I llavors, el treball era més o menys el mateix, però no només en lletres, sinó també en il·lustracions i icones. I vam fer això, vam fer fins 14 imatges, crec,
i vam fer totes aquestes. Us hem portat un petit procés perquè veieu com treballem, perquè ens agrada defensar que fem una mica d'artesania digital, per així dir-ho, i és aquest. Va molt ràpid, però us podeu fer una idea. És tot molt manual dins, evidentment, de l'entorn digital. No utilitzem 3D, normalment utilitzem sempre Photoshop i Illustrator, i així és com elaborem les feines. La peça final va ser aquesta. Com acostuma a passar, el client no va acabar d'estar content perquè va veure que era una parrilla i no acabava de trobar-ho potent, i ens van demanar que triéssim una de les peces i aquesta peça la féssim prou important perquè pogués treballar sola. Llavors vam agafar les meduses que havíeu vist abans i aquestes són les que vam començar a treballar. Aquí hi ha una miqueta de procés i us he portat un petit vídeo del procés. Fins aquí la peça final. I això, i després el que dèiem, que el llenguatge propi, el llenguatge creatiu t'aporta una identitat, et fa ser una marca, per així dir-ho, i et fa ser reconeixible, tot i que aquest terme de marca nosaltres no ens sentim gaire còmodes. Llavors, clar, et venen a buscar per allò que fas i et diferencia de la resta. Però aquí hi ha un perill, que es pot convertir el llenguatge en una presó. De fet, hi ha un speech del Milton Glaser que parla molt sobre aquest tema, i la veritat és que val molt la pena, i parla d'això, de si t'encaixones només en un tema formal i no fas evolucionar el teu llenguatge propi, al final és que t'avorreixes de la teva pròpia feina, de la teva pròpia creació. Llavors, res, us hem portat a mode així ràpid un procés que estem fent ara, que és canviar el nostre llenguatge. Més que canviar és afegir al nostre llenguatge unes noves facetes, que és el que veieu. O sigui, a la banda esquerra hi ha el que hem fet sempre i a la dreta és aquest nou participant que estem entrant al llenguatge, que intervé molt més la línia, colors plans, recuperem referències de la línia clara francesa i aquí fins i tot ens atrevim a combinar les dues formes de fer, però que tinguin el mateix contingut, el mateix llenguatge. I ja a mode de conclusió, tota la construcció d'aquest llenguatge propi, durant aquest procés nosaltres també vam entendre moltes coses del que és la il·lustració i de quin ha de ser el rol de l'il·lustrador. I creiem, ens serveix com de principis en el nostre dia a dia i que també compartim amb els nostres estudiants quan fem classe. Nosaltres considerem que la il·lustració és una disciplina artística que se la pot estirar molt, que pot donar resposta a qualsevol necessitat comunicativa. Els il·lustradors no som o no hem de ser executors, hem d'aportar solucions. En aquest sentit... Sí, perdona. En aquest sentit, hem de tenir un rol actiu, proactiu a la feina, no dibuixem o il·lustrem allò que ens diuen, hem de donar forma gràfica als missatges i després la relació que tradicionalment s'ha tingut de la il·lustració cap al text o cap al contingut, nosaltres creiem que és errònia, és a dir, la il·lustració ha de funcionar com una eina que porta una narrativa paral·lela que complementa i mai es subordina al text i als missatges. Després aquí, això també com un dels principis és això, que no separem el tema formal del conceptual, que per nosaltres és tot un. En molts àmbits, com a les agències de publicitat, a vegades es separa aquests dos rols i per nosaltres és una equivocació, perquè qualsevol decisió formal és una decisió conceptual també. Després també hem assumit que per molt que fem periodisme i tenim opinió, tots tenim un background,
no som neutrals i, de fet, no hem de ser neutrals. O sigui, nosaltres volem volem prendre partit i opinar, i ser un agent més social. I ja per acabar, el que hem anat repetint durant la xerrada, doncs això, afirmar que els il·lustradors som autors i som artistes, que sempre hi ha hagut molt complex amb aquest tema, i simplement el que ens separa els il·lustradors d'altres artistes i d'altres àmbits és que nosaltres tenim uns paràmetres, un terreny de joc concret on treballem la nostra creativitat. I ja està, moltes gràcies. Moltes gràcies.